I pel que fa al coronavirus, s'han diagnosticat 167 nous casos a Espanya notificats durant el dia d'ahir. I el nombre de defuncions en els darrers 7 dies és de 40 persones. L'epidemiòleg Fernando Simón assegura que l'evolució de la pandèmia és molt favorable i que ara el repte és controlar els focus puntuals de transmissió comunitària i els casos importants. En aquest sentit, apel·la a la responsabilitat de viatgers i turoperadors amb l'inici de l'arribada de turistes perquè diu que el control de temperatura a l'aeroport no és suficient. La toma de temperatura no es la panacea para nada. Sabemos que la toma de temperatura tiene más impacto psicológico y un impacto importante desde el punto de vista de las precauciones que un pasajero va a tomar que desde el punto de vista real de detección de casos. Se pueden detectar algunos, un número reducido, pero se pueden detectar algunos. Bienvenido sea, yo no tengo nada en contra de que se utilicen, pero tenemos que tener muy claro que no van a ser la solución.